Maria Forner, bon dia. Estem així, mireu, el mural que he fet jo en un moment abans per a il·lustrar ahir el fons, no és un croma, no és res, estem de veres així de la Pujada del Castell i estem perquè Maria ha escrit un article sobre, ara ens contarà ella, i ha col·laborat en un altre, ara ens dirà a la Limón en quin percentatge o com ho han fet a duo, sobre la inscripció que n'hi ha en les escales de Santa Maria, que ara està tapada per obres en el carrer Cavaller, no? Però bueno, Maria, esta cosa tan curiosa que jo quasi que n'hi havia caigut, què és això de guardapersianes, quin trellat té, per què, com se t'ha ocorrit escriure sobre això? Conta'ns un poc. Se m'ha ocorrit perquè fa un parell d'anys feren una tesi Sí? a València i també és que alguna publicació en premsa i me vas donar compte de, ostres, pues això també és tan segur, perquè no fer un xicotet estudi. Està clar que el súmum ja és el carrer de la Pau, en València, Sí. i és una meravella d'arquitectura, de decoració, però bé, així també tenim exemples, no? I aleshores m'he dedicat a fotografiar uns quants exemples. Però a veure, què és un guardapersianes? això, Tu conta's què un és? poc. Encara que jo heu de llegir l'article d'Arce, clar, però de Maria Forner, però a veure, anem a visualitzar uno i ens contes a què serveix i què és un guardapersianes. Pues és un element que sorgeix per a ocultar el mecanisme de les persianes venecianes. Ah, què és una persiana veneciana, Maria? S'enrotllen. Sí, Que en una corda s'enrotllen dalt. sí. I aleshores és un element per a ocultar aquesta persiana quan està enrotllada a dalt. Uh-huh. I bé, és funcional, però al mateix temps s'aprofita per a decorar. I n'hi ha, per exemple, si veiem uno de metall, pues en uns motius vegetals, unes estreles, no? Parells. I també se van fer de fusta i d'alxers. Uh-huh. Aleshores, doncs bé, se pot fer un anàlisi estilístic, si un és més art déco, més modernista. Maria, en segon, n'hi ha una mostra significativa de guardapersianes o com? Esa imitació de València que va passar així o com? Sí, això és una capital de comarca, no? Aleshores, està clar, València ja és multiplicat per 1000, però bé, tenim exemples. Segurament Sí. s'hauran perdut molts, perquè en els 70 s'han van fer moltes finques, i això actualment no se fa. Bueno, o sí que se fa, jo crec que he vist algun exemple ja en modern, Uh-huh. però bé, no és el tipus d'arquitectura que s'està fent ara. Però bé, i a més és algo molt d'esta zona Uh-huh. de València, perquè en Madrid no n'hi ha, en Màlaga no n'hi ha, o sigui que no m'atrevisc a dir exactament a on estan, però és algo nostre, podríem dir. Molt bé, jo vos invito a llegir l'article de guardapersianes de Maria, perquè allí posa, en les fotos posa les direccions de Sagunt on les podem trobar i fer com un itinerari ahí buscant-les, no? Sí, efectivament, per què no? Se pot fer un itinerari. Això, la veritat que és un exercici d'alçar el cap i mirar allò que normalment passa desapercebut i que paga la pena. Molt bé.